Jo vaig començar els concursos d'enganxe l'any 2004 i des del 2004 fins aquí ha sigut doncs, la meva afició. A partir d'aquí primer vaig començar a nivell en concursos, diguem-ho així, doncs, més aviat nacionals. Bàsicament anàvem a Jerez i a Sevilla i més endavant anant ampliant hem començat a fer els campionats europeus i a part de fer Jerez-Sevilla normalment fem també el campionat d'Europa que és a París, fem Turín en aquest sentit que és a Milán, Golegà que és a Portugal i Hacienda Perú que també és a Portugal. Per tant, aquests són els concursos que en aquests moments estem fent. Jo primer muntava a cavall i com vaig fer 40 anys, doncs els amics i companys em van regalar un carruatge de ferro, un marató, i allà vaig començar doncs, a aprendre a enganxar i aquí vaig anar evolucionant. Una vegada comences a enganxar és una altra hípica diferent i quan te'n vas a Sevilla i Jerez i veus allà tot el muntatge que hi ha i l'afició que hi ha, aquests carruatges, perquè realment el concurs que fem són carruatges antics que s'han restaurat, el carruatge antic té més valor que el nou, i veus aquella afició i penses tu que allà a la Fira de Jerez o a la Fira de Sevilla tu pots passejar per allà al mig amb els teus cavalls, allò em va il·lusionar. I a partir d'aquí vaig començar a buscar carruatges antics, els vaig anar restaurant, i amb això hem fet un petit museu, que el tinc a la meva finca de Malianta, i allà hi ha uns 28 carruatges antics, que són amb els que anem competint. El que fem nosaltres, que és enganxa de tradició, això significa que enganxem amb un carruatge antic, que les guarnicions que porten els cavalls són guarnicions antigues totalment restaurades, i aquí hi ha una disciplina, és a dir, el cavall que portem a la dreta, la guarnició és idèntica que el de l'esquerra, però totes les seves sivelles estan al cantó dret, i la crin dels cavalls va trenada pel cantó dret, i el cavall que va a l'esquerra ho porta tot el mateix a l'esquerra. I per aquí hi ha una sèrie de normes. Si jo porto tot el cavall i jo per el carruatge sóc propietari, portaré, en vez de secants de cuiro, portaré cadenes. I després jo, com que sóc propietari, vaig amb traje gris, creuat, i amb sombrero de copa si enganxo de l'anglesa. Si en vez d'això enganxés a l'andalusa, que és amb tot allò dels caireles i tota la història, després vaig amb sombrero de lanxa i els lacayos després van al traje rondeño. Vull dir, és tota una normativa de com s'ha de presentar el carruatge. I una vegada tens el carruatge presentat, després tenim dues proves. Una és una marató. És una marató de 18 quilòmetres, normalment anem a una velocitat de 14 quilòmetres a l'hora, i tu només tens indicat cada quilòmetre que passes. I després normalment compto, la velocitat són uns 5-6 minuts per fer cada quilòmetre, i allà hi tens 10 proves. En un lloc has de parar i has de fer un retrocés entre conos. En un altre tens una que diu la copa de vino, que has d'agafar una copa amb una taula i l'has de portar amb una altra taula. Però el moment que agafes la copa has perdut una mà, vol dir que les riendes han d'anar totes amb una mà i l'has de deixar clavada a la seva taula. O un altre hi ha un rail, que és una línia de 20 metres, que no fa més d'un pam i has de posar la roda del carro dintre i no ha de sortir mai. I per tant has de programar la teva velocitat per arribar en el temps més aquests 10 obstacles que has de fer. I que si tu tens 1 hora i 20 minuts, podem arribar a 1 hora 19, és a dir, 1 minut per sota, o 1 hora 21, 1 minut pel cim. No pots ni arribar abans ni excedir-te del temps. I això és la prova de marató. Cada cosa que es falla són 20 punts de penalització. I acabat això, tens un parell d'hores de descans i després fem una prova de manejabilitat, que és una prova de conus, on el carruatge passa molt just, són 28 portes, hi ha una pilota al cim de cada cono, i si toques el cono, cau la pilota, i són 5 punts de penalització. I això, diguem-ho així, el maco és Europa, perquè quan fas Europa, aquí tinc l'última classificació que van fer el 2019, a Europa hi tens els anglesos, hi tens els belgues, hi tens els alemans, hi tens els francesos, hi ha una fricció bestial. I a més a Europa, jo diria que a París hi ha una altra educació, perquè com tu estàs fent la marató per allà dintre París, a la campinya i tot això, si drops un cotxe i aquell cotxe ve en direcció contrària, aquell cotxe es para, puja al mig de la muntanya i baixen a saludar-te. I la gent s'atura pel carrer per veure't passar. I això a vegades vas per aquí, a Espanya, i això no passa. A Sevilla és totalment al revés. Si ho estàs fent per dintre la ciutat i passa l'autobús, te se cruza davant i et talla.
més aviat sóc una persona autodidacta, és a dir, m'ho he fet molt jo llegint-ho, estudiant-ho i mirant les coses. Hem arribat al punt de que persones, institucions en el món de l'enganxe, com pot ser Juan Robles, que és una persona que en el món de l'enganxe allà a Sevilla, quan parles d'en Juan Robles, és el màxim que hi ha, o d'altres persones, Javier Vilches, que també és una altra persona d'allà al món, doncs hem arribat, fins amb ells, a tenir petites discussions, discussions tècniques, de, per exemple, doncs quan enganxem tres cavalls en potència, en paral·lel, al sistema de les riendes. Jo vaig dissenyar un sistema de les riendes que a mi em sembla que és el més còmode, que va perfecte, mentre que ells tenien un sistema diferent. I al final m'han hagut de donar la raó perquè s'ha trobat que el meu sistema era el mateix que amb uns llibres antics sortia que aquest tipus de guarnició. I simplement és buscar les coses senzilles. Si porto d'una rienda vull que vagi ben recta amb el cavall, que no passi, que no faci com un escalèxtic. Que si pot ser a la rienda i pot ser entera i no tinc cap sivella perquè així és com toco del cavall, el toco i en aquell moment el toco el just que necessito, no hi vull sivelles ni coses rares. I en aquest sentit, doncs, jo diria que sóc més aviat autodidacta. El tipus de carruatges, sempre quan mirem aquests carruatges antics, són dos tipus de carruatges. Hi ha carruatges de servei i carruatges de propietari. El carruatge de servei són aquests carruatges de què es casa una persona i és el cotxer qui el porta, o pot ser un coupé, que és aquells cotxes petits que la gent anava al teatre i que el cotxer el porta i el senyor va darrere. Aquests són carruatges de servei, perquè el porta sempre el lacaio, el cotxer. Mentre després hi ha els carruatges de propietaris, que són els que a mi m'agraden, que són els carruatges que porta el mateix propietari. I per tant, aquests carruatges sempre estarem parlant d'un break. En aquests moments, un vídeo que us donaré, que participo d'un cotxe que veureu que és de color verd, això se'n diu un shooting break. Shooting break vol dir shooting és disparo en anglès. Era un cotxe de caça, perquè a darrere, on va la gent assentada, allà sota hi ha unes finestres de librillo i allà hi posaven els gossos quan anaven de caçaria. Per això el cotxe se'n diu un shooting break. O d'altres que veureu, hi ha un break llarg, aquest és el primer que vaig guanyar el campionat d'Europa, i aquests carruatges són més de propietari perquè els pot portar el propietari. Aquests són els que més m'agraden a mi. Aquí a la taula he fet una mica de selecció dels trofeixos i dintre aquesta selecció dels trofeixos es veu que cada, diguem-ho així, cada ciutat té una expressió diferent. Si mirem nosaltres tot el que són les copes de Tio Pepe, això és de Jerez de la Frontera. És a dir, tots aquells trofeixos que veieu allà és la típica copa Catavinos que tenen a Jerez de la Frontera. Allò són els trofeixos que van guanyar a Jerez de la Frontera. La part aquesta d'aquí darrere que veieu, si us hi fixeu, hi ha el que se'n diu la Cruz Campo, que és la creu que tenen a Sevilla. Tota aquesta zona d'aquí darrere són els premis de Sevilla. Això és la creu que hi ha a Sevilla, que és la creu que abans estava a les afores de Sevilla i que al anar creixent Sevilla ho va ampliar. I aquell dibuix que veieu allà dalt, aquell àngel que veieu allà dalt, a darrere de tot, això potser és el trofeu més valorat que tenen a Sevilla. Allò és el Giraldillo. És a dir, allò és l'estàtua que està al cim de la Giralda. Si algun cop aneu a Sevilla i mireu l'estàtua al cim de la Giralda, és aquella. I per això és el trofeu que se'n diu el Giraldillo. Per tant, aquella part d'allà tenim tots els trofeixos dels que hem guanyat a Sevilla. Aquestes copes de vidre que veieu, això és els premis que traiem normalment i que donen a Itàlia, a Turín. A Turín sempre, si us hi fixeu, els premis se'n diuen, ho fem en un castell que se'n diu la Venaria Reale, i sempre els trofeixos són de vidre amb la seva corresponent inscripció. I aquests d'aquí, que ja ho veieu amb la bandera francesa, són els trofeixos que normalment ens donen a París, amb el campionat d'Europa. Els premis aquests que veiem els soldats de la Legió. Els soldats de la Legió, aquests són els premis que normalment es donen a Ronda. Ronda, com fem la corrida, com es fa la corrida Goyesca i tota la història. Per tant, aquests són els de Ronda. Si veieu aquests plats d'aquí al mig, que aquests plats són uns plats de color blanc, tot això és ceràmica, això són els premis que es donen a Portugal, que es fa a Golegà. Golegà és la cuna dels cavalls lusitanos, és a dir, allà tot el poble només hi ha cavalls. Arribem al moment que la plaça major del poble és un picadero on la gent munta cavall. I al voltant d'aquell picadero hi ha la carretera, hi ha els arbres, hi ha els edificis i tot. I aquest és un dels premis que més em va agradar guanyar,
perquè aquest, com vaig fer el campió de campions a Portugal, això realment és l'escut de la Federació Portuguesa. I precisament aquest escut el van fer amb metacrilato. Me'n recordo que en aquell moment la meva competidora era una senyora que es deia Madeleine, que la Natàlia va dir que era molt bona amiga, però a mi no em havia saludat mai abans, em sembla, i aquell dia em va venir a demanar que li deixés el premi, perquè ella també es volia fer una foto, però aquell dia la vàrem guanyar bastant bé. Per tant, aquests són els de Golega. Els quadros aquells que veieu de color vermell, aquests són els que es donen a Còrdoba. A Còrdoba fem normalment el concurs a lo que és dintre el que és la ciutat de Còrdoba i tota la manejabilitat es fa a les cavalleries reales. I aquests plats que després veieu aquí, això són quan en un concurs, qualsevol concurs d'aquests europeus, els que hem guanyat, els dos millors cotxers són d'una mateixa nació, es treu el Premi de Nacions. I després aquests tres corresponen als Premis de Nacions. Aquest és el que vaig treure a Sevilla aquest any 2019, que hi ha la foto que aquest me'l va entregar l'infanta Elena. Vull dir que aquesta és la foto que va sortir en molts diaris quan van guanyar el Premi de Nacions. Jo vaig fer el primer i el segon classificat era Gregorio Aranda, que ell va fer el segon. Però doncs, quan els dos primers d'una nació són aquests, doncs és el premi. I després jo també dono bastanta importància, encara que potser sembla el més senzill, aquestes medalles que veiem, que aquí n'hi ha 6 o 7, i aquestes medalles tenen la importància de què? Quan en un concurs he aconseguit guanyar, en aquest sentit, i nosaltres que hem guanyat en el concurs portem cavalls espanyols, això és el premi al millor cavall espanyol. Aquest és un valor que tinc, el cavall sempre és el que, potser el menys de presència, però el que té més valor. Aquest premi que tinc a la mà, aquest li dono molta importància, perquè aquest és el premi que, teòricament, la meva senyora, la Natàlia, és el primer any que ha concursat i, en principi, ha fet dos concursos, perdó, tres. Va concursar primer a Sevilla, va guanyar, doncs, va quedar segon premi a Sevilla, a Jerez va fer el primer premi, i després, quan tu has aconseguit guanyar dos concursos, pots accedir al concurs de Ronda. A Ronda només hi anem els tres primers de cada categoria. I aquest any ella va accedir a Ronda, i a Ronda no només em va guanyar a mi, sinó que va guanyar a tothom. Per tant, ella, a Llimonera, amb un sol cavall, aquest any a Ronda va ser la millor cotxera, en aquest sentit, que hi va haver. I aquest és el seu premi que va treure aquest any. Pensem que, a part d'haver guanyat amb la seva modalitat, que era la modalitat de Llimonera, doncs a Ronda, a dintre Ronda, dintre la pista, amb la manejabilitat que s'ha de fer allà, es juguen 100 punts. I 100 punts és molt difícil de fer-los. Doncs els dos millors, primer hi ha el premi pels cotxers amateurs, que som nosaltres, i hi ha el premi també al millor cotxer professional. Doncs en aquest sentit, el cotxer professional em sembla que va fer 98 punts, i la Natàlia, amb amateur, va fer 97. Em va guanyar a mi de llarg.